Madagascar és una illa situada a la costa sud-est de l'Àfrica i es troba entre els 5 països més pobres del món. Aproximadament el 75% de la població viu amb menys de $1,90 diaris i ocupa el 164 lloc de 189 països a l'Índex de Desenvolupament Humà de les Nacions Unides. Les causes principals de la pobresa inclouen les crisis polítiques recurrents, la corrupció i la mala gestió governamental. El país depèn principalment de l'agricultura, especialment del cultiu d'arròs i la cria de cebús, tot i que aquests sectors estan molt afectats pels riscos climàtics com ciclons i inundacions. El riu Chirivitsigina és un dels principals rius de Madagascar. Durant la temporada seca, de maig a novembre, el riu es converteix en un dels punts més populars per als turistes, mentre que durant la temporada de pluges pot ser molt difícil d'accedir-hi. Baixant pel riu, anem visitant petits pobles que reben els visitants amb molta amabilitat. Sobretot per la canalla, som nosaltres la veritable atracció turística. No hi ha ponts al riu i els transbordadors són imprescindibles. Els precaris mitjans fan que sigui tota una experiència a travessar aquest riu. Els xinguis són formacions geològiques formades per la pluja, el vent i la dissolució del material calcari. El nom xingui ve de la llengua malgache i significa on no es pot caminar descalç. Una passejada pels voltants del Lodge ens permet
descobrir la gran quantitat de fauna i flora que tenen aquests indrets. Després d'uns quants dies de viatge, hem après lo feliços que es poden posar els nens repartint-los una part del bufet de l'esmorzar del lodge. A la reserva del bosc de Quirindi tenim ocasió de veure de molt a prop la fosa, el depredador més gran de Madagascar. També s'acosten molt uns simpàtics lèmurs, pel que sembla molt acostumats a la presència humana. Els baobabs són arbres emblemàtics de Madagascar, coneguts per la seva forma única i imponent. N'hi ha 9 espècies, de les quals 6 són endèmiques de Madagascar. Els baobabs tenen un tronc massís i arrodonit, que emmagatzema l'aigua, una adaptació per sobreviure en zones seques. Els baobabs poden viure molts anys. Alguns exemplars de Madagascar es calcula que tenen més de 1.000 anys. Continuem avançant per les terribles carreteres de Madagascar. Aquest indret on som ara, a l'època de pluges, queda totalment aïllat per terra. Arribem a Belo-Surmer, a la costa oest de Madagascar. A l'època colonial va tindre un paper força significatiu com a centre comercial i marítim, gràcies a la seva ubicació estratègica al canal de Moçambic. És famosa a la regió per la seva indústria de construcció de vaixells, que encara es fan servir habitualment com a carguers, que arriben fins a Sud-àfrica i Moçambic. La principal riquesa aquí és la pesca. Amb unes barques precàries, sigui a vela o a rem, surten al mar. A uns 15 quilòmetres de la costa hi ha uns quants illots de sorra coralina que són reserva natural, on hi fan base per classificar el peix. Són també un indret turístic per anar-hi a fer una bona parrillada. Morondava és la ciutat més important d'aquesta regió. Carrers asfaltats, un gran mercat i alguns hotels i restaurants.
És també un important port pesquer i no podem estar-nos de provar les seves famoses llagostes. A Ambatolampy, al cor de Madagascar, els artesans locals es dediquen a la fabricació manual d'objectes d'alumini. Utilitzen materials reciclats, com peces de cotxe, llaunes, estris vells, per fondre'ls en forns tradicionals alimentats per carbó. El metall fos es modela amb motlles de sorra, una tècnica antiga que es transmet de generació en generació. Aquest treball és tan artesanal com perillós. Amb temperatures molt altes i sense equip de protecció, els artesans creen cassoles, estris de cuina i objectes decoratius que després venen als mercats locals. El principal problema de Madagascar és la deforestació. La població crema descontroladament boscos per aconseguir terres de conreu i combustible per la llar. Alguns indrets, per sort, estan protegits, com el Parc Nacional d'Andasibe, situat a l'est de Madagascar. Acull una important colònia de lèmurs, de diferents espècies, com l'indri-indri, el lèmur que domina l'espai amb els seus cants. Una visita nocturna permet de conèixer espècies molt interessants i endèmiques del país.